Catalunya ha estat el bressol de la industrialització d'Espanya. El primer sindicat, Societat Mútua de Tejedores de Barcelona, va crear-se en 1840 amb implantació a indrets com Sants i Gràcia. En el bienni progressista es va produir a Barcelona la primera vaga general, que costà la vida a Josep Barceló, primer dirigent conegut del nostre moviment obrer. Però tot i emergir diverses corrents marxistes i anarquistes en el transcurs del sexenni democràtic, la repressió posterior a 1874 no va permetre una articulació d'organitzacions obreres estables tant en el pla sindical com polític al mateix nivell que als països del nostre entorn. A 1879 es va fundar a Madrid el PSOE, però va ser a Catalunya on es fundà en 1888 la UGT. Per molt temps, el republicanisme polític va ocupar l'espai d'un partit obrer autònom. Fins a 1910 no va ser escollit el primer diputat socialista a les Corts i va ser dins d'una llista conjunta amb els republicans. A 1910 també a Barcelona es constituí la CNT, un sindicat molt més radical, explícitament apolític i fortament lligat a corrents sindicalistes revolucionàries franceses. A 1919, la vaga de la canadenca suposà la victòria del sindicalisme radical de la CNT, que es veu per un curt període emmirallada en la Revolució Russa. En els anys següents, el PSOE, com molts partits socialdemòcrates, sacsejat per la creació de la Internacional Comunista, es veurà dividit sobre com actuar sota la dictadura de Primo de Rivera, amb la que coexistirà no sense divisions internes mentre la CNT es designarà perdent alguns dels seus millors homes, com Salvador Seguí, en l'època del pistolerisme. La campanya d'assassinats, llançada pel govern i la patronal, buidà de treballadors els sindicats de la CNT, al mateix temps que els homes d'acció de la CNT tractaran de contraatacar amb les mateixes tàctiques. Malgrat aconseguir executar un president de govern, acabaran també assassinats a la presó o exiliats. Seran els sobrevivents d'aquests homes d'acció els que formin a 1927 la FAI, que donarà el perfil anarquista de la CNT de l'època republicana i expulsaran els marxistes revolucionaris de la CNT en el curs dels anys 30. El retard de la implantació real d'un partit obrer amb voluntat d'articular el trànsit al socialisme al nostre estat s'explica també per el tipus de formació econòmica i social que va generar una classe obrera poc concentrada espaial i numèricament, que mantenia la primacia dels latifundistes agraris en el bloc dominant, que incloïa la Església amb el seu formidable aparell ideològic, la incapacitat, tant des del marxisme com des de l'anarquisme, d'articular una proposta sobre la qüestió nacional que permetés unir a la classe treballadora, que reconegués les identitats multinacionals i les articulés en un projecte comú de transformació. La deriva pactista de la part del PSOE que es va subordinar a la dictadura de Primo de Rivera, mentre s'obviava que aquest assassinés els dirigents sindicals de la CNT. El fet que a Catalunya, on la força social i numèrica dels treballadors era més important, la seva corrent hegemònica, la CNT, defugís la pugna política i permetés que el centre-esquerra republicà ocupés l'espai polític que en altres països tenien els treballadors. El marxisme no només era dèbil, sinó que a més en els anys previs i inicials de la República estava molt dividit a Catalunya. La tendència socialdemòcrata estava dividida entre partidaris del federalisme i el reconeixement de la personalitat de Catalunya i centralistes que consideraven el catalanisme com un mecanisme de la burgesia i negaven la realitat nacional de Catalunya. Estaven agrupats respectivament en la Unió Socialista de Catalunya, dirigida per Joan Comarera, i la Federació Catalana del PSOE, que acabarà liderada per Rafael Vilella. Uns i altres sindicalment impulsaven la UGT, que a Catalunya va anar prenent distàncies de la UGT estatal. Només la Unió Socialista de Catalunya tenia diputats obtinguts dins de les llistes d'Esquerra Republicana. La tendència comunista estava dividida
entre un grup molt dogmàtic i reduït procedent del PSOE que mantenia una total dependència del PC, que fins a 1932 s'oposà a la República per considerar-la burgesa i que tenia un caràcter insurreccional que assajava de copiar mimèticament la Revolució Russa a Espanya, a 1933, coincidint amb els canvis de direcció i política del PC, passarà a ser liderat per Pere Ardiaca. L'altre grup era la Federació Comunista Catalano-Balear, que es va anar separant d'aquell PC sectari en els anys 20 i 30 i que propugnava una àmplia aliança obrera i pagesa. Encara que tampoc no va treure mai diputats, tenia una apreciable força sindical i municipal. La gent la coneixia pel seu moviment de masses, el Bloc Obrer i Camperol. Estava dirigida per Joaquim Maurin, mestre de Lleida. Majoritàriament eren marxistes procedents sindicalment de la CNT, purgats sectàriament per la FAI, el que els havia portat a crear sindicats de caràcter sectorial o local de certa importància, tot i que seguien presents en algunes federacions de la CNT. Finalment existia una petita tendència comunista de caràcter independentista fundada per Jaume Comte, al Partit Català Proletari, ascendida d'Estat Català i en presència al CATSI, Sindicat de Treballadors del Comerç. El seu fundador va morir en la insurrecció del 6 d'octubre. En un entorn de creixement del feixisme a tota Europa, la dreta, dins de la República, s'ha de desnaturalitzar-la per la via electoral i després pel colpisme militar. La crisi de 1929 anava afectant els treballadors catalans i provocant una situació paradoxal. D'una banda, un augment enorme de la mobilització social i la politització de les persones, però d'altra, una absència d'un partit obrer que tingués una estratègia sobre què fer en una situació que cada vegada mostrava més potencialitat de ruptura social i d'avançar vers veritables reformes socials massa temps endarrerides al nostre país. Diversos dirigents obrers percebien aquesta necessitat agreujada pel fet cada dia més evident de que la CNT en mans de la FAI era incapaç d'oferir una sortida més enllà de l'insurreccionalisme estèril i del verbalisme provocador que ja havia portat a una primera massacre quan els treballadors de Fígols, mines aïllades a l'alta muntanya, creient aquell discurs, s'alcen en armes i es queden sols. Els agitadors de la FAI no varen deixar els bars del Paral·lel per desplegar una solidaritat efectiva ni prosseguir la insurrecció que tant havien predicat. Joaquim Maurin, que havia propugnat les aliances obreres com a instrument d'unitat obrera des de 1933, que mostraran la seva força a la insurrecció d'Astúries, s'avançà i davant la lentitud dels altres potencials components constituí el Partit Obrer d'Unificació Marxista a 1935. En realitat, la unitat només incorporà al Bloc Obrer i Camperol un petit grup de comunistes de matriu trotskista dirigits per Andreu Nin, antic dirigent de la CNT, que havia viscut a la URSS durant els anys 20, integrat en la direcció de la Internacional Sindical Roja i com a persona propera a Trotsky havia estat purgat per Stalin i retornat a Catalunya. Aquest dirigent tenia un gran coneixement de les interioritats de Rússia i de la situació internacional. Havia dirigit la Internacional Sindical Roja, però estava aïllat de la realitat de Catalunya. D'altra banda, Joan Comorera, a la presó, va tenir informació directa dels resultats del 7è Congrés de la Internacional Comunista, que propugnava un gir contra el feixisme que tragués els partits comunistes del seu sectarisme i marginalitat a la vegada que sotregués a la socialdemocràcia de la seva complexa i impotència davant del canvi de cicle que operava a tota Europa. Era la proposta dels fronts populars contra el feixisme. Comorera va teoritzar que, en primer lloc, calia una àmplia unitat, que el PUM havia estat una maniobra d'aparent unitat, però que calia anar vers una operació molt més ambiciosa que incorporés a tots els marxistes. 2. Que la unitat tenia que plasmar a Catalunya la idea política del Front Popular, reformes profundes que permetessin a la classe treballadora liderar políticament una fase de reformes democràtiques i socials amb una àmplia aliança d'obrers, pagesos i petita burgesia. El cop d'estat del 18 de juliol va facilitar que uns dies després es constituís el SUC amb la Federació Catalana del PSOE, el Partit Comunista de Catalunya, el Partit Català Proletari i la Unió Socialista de Catalunya.
Sense demanar autorització al PCE ni al PSOE, el SUC va reivindicar estar present a la Tercera Internacional, desbordada per la iniciativa d'aquells partits catalans. El resultat va ser sensacional per diverses raons. Era un partit present ja des del seu naixement no només a la CNT i a la UGT, sinó a la major part de sindicats i organitzacions populars de Catalunya. Davant de bloqueig de la CNT, que no sabia què fer amb el poder que havien guanyat de fet en el carrer, va proposar una economia mixta d'empreses col·lectivitzades, banca pública i petits propietaris. Davant del desordre que bandes de delinqüents relacionats amb els pistolers de la FAI, que varen dedicar-se als saqueig i execucions les primeres setmanes sota la impotència del Comitè de Milícies i de la Conselleria de Justícia, dirigida per Nin, va proposar una articulació jurídica del nou poder popular i va acabar amb el desordre al carrer. Però sobretot el SUC es va convertir en el partit del Front Popular, de la unitat política de la classe obrera i de l'ajuda soviètica. Avui sabem que Comorera va intentar completar la unitat assolida, afegint el PUM entre juliol i octubre de 1936, però diversos factors varen barrar aquesta possibilitat. Maurin va quedar sota la zona franquista i va tenir que amagar-se sense poder intervindre políticament. El PUM va ser dirigit per Nin. Tot i que el PUM havia estat el propulsor de les aliances obreres i del bloc, Nin va dubtar repetidament en donar suport al Front Popular davant de les pressions de Trotsky, que, molt lluny de la realitat de Catalunya, només el veia com un artilugi de Stalin. En segon lloc, Stalin va imposar com a condició d'ingrés a la Tercera Internacional que el SUC trenqués tota relació amb el PUM i que se'l passés a considerar com a adversari, portant la seva lluita personal contra Trotsky a casa nostra. De cop, els pumistes van ser considerats còmplices del feixisme, espies, etc. Tot i que el PUM finalment pràcticament va desaparèixer, el cost d'una unitat incompleta va ser alt. Els fets de maig del 37, la persecució injusta de quadres marxistes van debilitar la defensa de la República i les possibilitats de construcció socialista. El SUC va sobreviure a l'exili i va ser el partit més important de la resistència al franquisme. El llegat de Comorera, malgrat les intervencions exteriors de tot tipus, va sobreviure sota la direcció de Gregorio López Raimundo en la construcció d'un partit marxista innovador, connectat a la gent, defensor de la cultura popular de Catalunya, amb alta capacitat política, amb un important grau de participació i creativitat democràtica dels seus militants. El SUC va ser l'impulsor de l'Assemblea de Catalunya, de les primigènies comissions obreres, de les associacions de veïns, del Sindicat Democràtic d'Estudiants de Barcelona. Després, va ser el veritable motor de la lluita per la democràcia, però els anys 80 varen suposar l'inici del seu decliu i descomposició. A causa, d'una banda, d'una gestió de la transició ben millorable, però sobretot d'un canvi en l'entorn social d'Europa. En els anys 80 del segle XX, quan l'impuls emancipatori i revolucionari de l'octubre soviètic estava acabat, l'estat del benestar convencia milions de treballadors de que no calien projectes de canvi social, perquè la societat podia paulatinament anar incorporant millores i avanços socials. I efectivament, va ser el PSOE reformista renascut sota la Guerra Freda el que va portar des dels seus governs sanitat i educació per tothom, en la millora del sistema de pensions, la pujada de salaris i millora de les condicions de treball. Però avui, després de la crisi del 2008, els treballadors comencen a reconèixer que el capitalisme no té futur per a ells. Ensorrada la Unió Soviètica, imposat el neoliberalisme a Europa amb l'engendre de la Unió Europea i a l'euro, destruïda la capacitat negociadora i organitzativa dels sindicats i els partits tradicionals de treballadors, la ciutadania ha començat a mobilitzar-se per sobreviure a les agressions de l'oligarquia financera que ha desnaturalitzat la democràcia formal i erosionat l'estat del benestar. La història ens ha mostrat que no és possible un capitalisme de rostre humà, que la lluita de classes continua sense pietat i que quan han destruït els instruments de defensa dels treballadors, els poderosos trenquen tot acord social, tota conquesta política, tota esperança d'un món just. Per això, ara la resistència creix. Es busquen nous camins. Però de nou, com als anys 30, hi ha una manca de proposta organitzada marxista que tingui l'estructura, capacitat d'anàlisi i voluntat transformadora per convertir la resistència en revolta i la revolta en proposta de transformació consistent, conseqüent, viable i triomfadora per a la majoria social. Cal que recuperem la memòria històrica per aprendre dels encerts i errors del passat.
Avui, 80 anys després de la fundació del PSUC, cal de nou reconstruir una organització dels treballadors que sigui hereva honrosa dels nostres avantpassats i ens permeti obrir un camí de futur. Una organització que no pot ser un instrument que s'interioritzi en si mateix, sinó que té de ser útil per construir un món lliure d'explotació de l'home per l'home, de guerres, de misèria, de degradació ambiental. Una organització que compagini teoria i pràctica de canvi, que plegui a les millors persones que avui ja lluiten per l'emancipació social, que aprengui del conflicte, de les experiències del passat i dels instruments que avui ens ofereix la revolució científica, tècnica i econòmica dels temps actuals. Una organització de funcionament democràtic però de voluntat insubornablement transformadora i anticapitalista. Més aviat que tard, crearem aquesta organització en el si de les lluites d'avui i passarem de la defensa dels nostres drets a l'ofensiva per construir un altre món. Un món en què cada persona pugui contribuir amb el seu treball a crear un món de persones lliures i iguals, amb pau i fraternitat, on es respectin totes les cultures populars i es promoguin els valors emancipadors. Un món que superi el capitalisme senil que ens destrueix i articuli a les persones en un marc socialista i radicalment democràtic. Compañero, en tu lugar, porque eres del pueblo, afíliate ya en el frente